està el votant? Com està el votant? No sabem si per fi ja haurà decidit. Està tot sol al llit, a casa tancat. Mai no diu pas res. És un nen de tis. Com està el votant? Com està el votant? Catalunya està en un gran moment. Podré decidir, jo és que ni ho sé. Hi ha tant que no sé d'aquests governs. Quan crec que ho sé, de cop se m'ha oblidat. L'opció se m'escapa d'entre els dits, com la neu quan es desfà amb el sol. Unes coses se m'escapen, penso fort, però sense èxit, com un record de fa molt temps. Ara ho recordo, ara ha marxat, què he de votar, què he de votar? La disputa és palpable com un misteri per resoldre, tants partits per escollir, tots prometen el paradís. Només són uns mers instruments per ser que amaguen un secret no vulgat per llebravers. Què és això que no sé veure? Què he de votar? Què he de votar? Què puc votar? Llegint programes electorals, tots són històries que combaten fort. No sé tot del dret i del revés. Em bull el cap, és a punt d'esclatar. I com més me'ls miro, menys clar ho tinc. Difícil de dir qui és més mentider. O potser no és tan fosc com he pensat, i és que en general no he pensat massa en gran. Esclar que sí, que a prop que ho tinc, si ho he tingut sempre al davant, just davant meu. És molt simple i molt clar, com música dansant pel cel. No és tangible, però és real. Que no sigui capaç de veure-ho no vol dir que no pugui creure-ho. Sabeu què us dic? Canviaré de pell. No pot ser tan dolent com diuen, perquè m'han d'amenaçar. Si és que tots volem votar. Què dic votar? Vull llibertat! Jo aquí no m'hi vull pas quedar. No hi ha cap raó per pensar que amb Espanya estic millor. Millor votar per un país nou. I això és el que penso fer. Eureka! Aquest any penso votar independència!